Aquesta setmana ha mort Antonio Tejero, el guàrdia civil que va intentar un cop d'estat el 23F. Un bigotis que eren tan rígids que haguessin pogut sostenir la democràcia si no l'hagués volgut tombar ell mateix. Tejero va ser el primer espanyol que va entrar a un parlament cridant «Quieto todo el mundo!» i la gent li va fer cas. No perquè imposàs, sinó perquè ningú sabia si era realment un atracament, un càstig de Torrente o una promoció desnodo. I clar, ara diuen «S'ha mort el colpista!» Però atenció, perquè aquí ve la part que a mi m'apassiona, el paper del rei, en Joan Carles, el campechano, el salvador de la democràcia segons Televisió Espanyola. Però t'ho grat una mica i és com que soia fa una miqueta d'olor de sofregit que dius no ho sabrem mai que du aquest sofregit, saps? Que si telefonades estranyes, que si militars que sabien massa, que si va esperar la matinada per sortir a xerrar, a veure si en lloc de sol vermús va estar esperant a veure qui guanyava, És com aquell que veu una brega i diu jo no hi tens res a veure, però si guanyes gros és cosí meu. Tal vegada és un bon moment per fer una sèrie. 23F, la que se avecina, amb el rei i un elefant de fons que encara no sap què seran. Perquè Espanya és això, amics meus, un país on els colpistes viuen en llibertat i els mestres han de justificar perquè fan classes en català. En qualsevol cas, que Déu el tingui a la glòria, o el dimoni a l'infern, o ja on sigui, m'és igual, no és cosa meva. Jo el que me deman de tota aquesta història és una cosa. Per què collons mai mos han contat la pel·lícula sencera?